Una altra moció de Junts, plena de bones intencions, que intenta fer-nos creure que Catalunya es pot transformar sense necessitat d'independitzar-se. La proposta de l'Agència Catalana de la Seguretat Social ens agrada molt. Quin greu que se'ls hi hagi ocorregut precisament ara, que seuen a la bancada de l'oposició i no mentre tenien responsabilitats de govern, no troben? És una d'aquelles estructures d'estat que no van voler o no van saber fer en els anys del procés i que ara que no governen, en canvi, sí que perceben com a factible. El compromís amb Catalunya i la seva llibertat nacional no pot ser intermitent ni a batzegades. Exactament el mateix passa amb l'Institut Català de Finances. Ara ens parlen d'impulsar crèdit per a autònoms i emprenedoria, però quan governaven no van ser capaços ni d'obtenir la llicència bancària per l'ICF, una eina clau en termes de sobirania financera. Parlar de fons específics sense tenir estructures pròpies consolidades és fer volar coloms, i els catalans ja hem pagat a bastament el preu dels seus coloms, no troben? A la moció hi apareix el Pacte de Toledo com a referència per millorar les pensions. Aquest hispanocentrisme recurrent, assumit com a dogma, aflora amb freqüència en els seus redactats, com si les solucions als nostres mals haguessin de venir del país veí. No hi ha reforma espanyola que pugui condicionar el dret dels catalans a decidir com volem gestionar els nostres recursos o garantir el benestar dels nostres avis. Deixin d'emmirallar-se en l'estat espanyol. Tindran el nostre vot favorable en les mesures que proposen respecte a la factura electrònica que entrebanca la quotidianitat de milers de petits autònoms i negocis de proximitat i també pel que fa a la simplificació de les obligacions tributàries en la declaració de l'IVA. I celebrem que en la moció parlin de bonificacions fiscals per a autònoms joves, tot i que ens sorprèn, sincerament. Perquè quan Aliança Catalana ha proposat en aquesta cambra la reducció del tram català de l'IRPF per a tots els autònoms i treballadors, no només per als menors de 30 anys, vostès hi han votat en contra. Els pot més la rivalitat electoral que la defensa dels interessos del nostre poble? Les sigles són més importants que la nació, que la prosperitat i la riquesa de Catalunya, senyor Canadell? Per nosaltres no. Per això votarem sempre a favor dels punts que beneficien el país, els redacti qui els redacti. Ara que ens comencen a copiar el discurs, faríem bé també de prendre nota de la metodologia i guanyaríem tots.